sincerament molt poc a afegir a tot el que s'ha anat dient per part dels companys i les companyes, i la veritat és que és fantàstic perquè la unitat popular no només és la lluita al carrer, sinó també aquesta capacitat d'afegir-nos unes i altres als discursos i de veure com coincidim la majoria de nosaltres. Només recordar-vos que les eleccions municipals del 24 de maig no són unes eleccions normals i corrents per coses que s'han estat dient. Ens trobem en un moment en el que d'una banda la gent ha constatat, el que hem estat repetint, que el règim espanyol no és res més que l'herència dòcil de la dictadura franquista, la mateixa dictadura que afirmava antes roja que rota, quan en realitat ni volia que fos ni rota ni roja. I ens trobem en un moment també en el que la gent ha constatat que aquesta gran crisi no ha estat res més que una gran estafa, com han explicat molt bé els companys i companyes, per tal que els rics no deixessin de ser rics a costa de fer més pobres els pobres. I això no ens ho inventem nosaltres, i això ho pot veure tothom qui encara no ho hagi vist, amb exemples molt senzills. Només cal que mirem els bancs i les grans empreses energètiques, que alhora que tenen grans quantitats de beneficis, estan desnonant i estan fent talls de subministrament elèctric a famílies que no poden pagar. I això ho podem veure també, que aquesta crisi és una gran estafa, mirant l'empresa Movistar, que alhora que té uns guanys astronòmics, està mantenint en condicions que podem afirmar que són condicions d'esclavatge del segle XXI, a una part dels seus treballadors, als quals els donem tot el nostre suport perquè estan desenvolupant una vaga indefinida i totalment silenciada. Afirmem, per tant, que el 24 de maig, que aquest diumenge hi ha unes eleccions que són importants i que han de posar de manifest si la gent continua donant el seu suport i continua confiant en aquells partits que de manera activa o de manera passiva durant els últims mandats han estat contribuint, repeteixo, de manera activa o de manera passiva a la situació en la que ens trobem, o si per contra la gent decideix apostar per un vot crític i més útil que mai. Quan les CUP fem aquests discursos ens trobem que alguns ens critiquen perquè no concretem. Diuen que no som capaços de fer propostes per la ciutat. És fals. La CUP de Tarragona, com les CUP arreu dels països catalans, treballem per donar una resposta a l'actual situació d'excepcionalitat econòmica, social i nacional justament amb això, amb propostes arrelades als municipis, perquè el nostre ADN és, sense cap dubte, municipalista. I l'altre dia llegíem al diari que un periodista deia de nosaltres que érem lleixiu, i ens va agradar. Ens va agradar perquè justament el divendres fèiem una xerrada que portava per títol Ni un pam de net, connexions sospitoses en la gestió municipal, que aviat penjarem a les xarxes per a aquells que no vau poder venir. I resulta que quan fèiem aquesta xerrada en plena campanya electoral, tots els partits, com abans comentava el Carles, s'apunten o diuen que estan a favor de la lluita contra la corrupció, que estan a favor de la transparència. Us convidem a que penseu, a que reflexioneu, a que esbrineu si tots aquests partits han fet alguna cosa abans de parlar molt en època electoral relacionada amb la corrupció. Us convidem a valorar, a esbrinar si aquests partits han fet alguna cosa relacionada amb la transparència, quan a dia d'avui la CUP de Tarragona encara estem esperant a que la resta de partits facin una cosa tan senzilla com és fer públic de manera formal el pressupost de les seves campanyes electorals i quan cobraran els seus regidors i regidores i càrrecs de confiança. No ho han dit això encara. Ens agrada que ens diguin que som pur lleixiu. Ens encanta. Ens sentim pur lleixiu. Volem fer net a l'Ajuntament, igual que ho han fet els nostres companys de Reus, i igual que ho hem estat fent sense tenir representació a l'Ajuntament, perquè hem estat capaços de portar no només 1, 2, 3, sinó 5 casos davant de la Fiscalia sense tenir representació a l'Ajuntament, perquè això és una qüestió de voluntat política. Ho seguirem fent i no ens tremolarà el pols ni ens tremolarà la veu
quan haguem de denunciar a tot aquell o tot allò que atempti contra les classes populars i aixecarem tantes catifes com calgui. Anem a fer net, efectivament, com han fet a Reus. I això és una proposta concreta i és una proposta arrelada i a més és una proposta fonamentada en un treball real que va més enllà de 15 dies de campanya electoral o d'un parell de mesos de precampanya. I en tenim més de propostes concretes. Proposem municipalitzar els serveis públics, garantint el 100% del control pressupostari a serveis com la recollida de brossa, que per cert la van portar a la Fiscalia, les llars d'infants en mans de Florentino Pérez, o l'aigua. Proposem salvaguardar i ampliar els espais verds i agrícoles urbans i periurbans. Proposem garantir un control de la qualitat ambiental de l'aire que respirem, ho comentava perfectament el Jordi, començant per fer l'estudi al Polígon Sud, que aquesta ciutat, amb aquest tripartit a l'ombra entre el PSC i Convergència i Unió i el Partit Popular, estan negant. Proposem també fer i aplicar un pla local d'habitatge real, pujant l'IBI als grans propietaris, que són els bancs, però també aquells particulars que tenen un gran nombre de pisos en les seves propietats i també l'Església. I proposem també expropiacions, perquè tot això no ens ho inventem nosaltres. Ja ho preveu la llei catalana de l'habitatge del 2007, que podrien haver aplicat a Tarragona i que no ho han aplicat perquè no els hi ha donat la gana, perquè no hi ha voluntat política per fer-ho. A Tarragona hem impedit que hi hagi cases sense gent mentre hi hagi gent sense cases. Proposem també un pla de xoc contra la pobresa, que entre d'altres coses ha d'incloure la creació d'ocupació en condicions laborals dignes. Proposem facilitar l'organització de la gent, el teixit associatiu. Volem que el paper de l'Ajuntament sigui d'ens facilitador i que deixi d'actuar fiscalitzant, entorpint, castrant tota mena d'iniciatives populars que podrien estar millorant els nostres barris i que afavoririen la cohesió social i que no poden dur-se a terme perquè l'Ajuntament posa una i altres traves i la gent que estem organitzats i organitzades ho sabem de sobres. Proposem afavorir la mobilitat a peu, en bicicleta i en transport públic, ampliant les vies per vianants i bicicletes i ampliant les franges horàries, les línies de bus i reduint tarifes, perquè l'aposta per la mobilitat sostenible no pot quedar en una simple eina de recaptació, com ha fet el govern socialista. Proposem combatre de manera real la violència masclista, des de la més subtil, com explicava la Marta abans, que és la pressió estètica, o per exemple l'assetjament de carrer, fins a la més crua, que són els assassinats. Volem erradicar la violència masclista a la nostra ciutat i això requereix un compromís. Volem auditar el deute, conèixer d'on provenen els sobrecostos de les obres faraòniques i depurar responsabilitats. Proposem aturar-nos abans de generar un nou endeutament amb uns jocs del Mediterrani que no necessitem i que preveuen, entre d'altres coses, la construcció d'una anella olímpica al mateix lloc on hi ha una escola en barracons des de fa un munt d'anys que pot Proposem fer una radiografia veraç que posi de relleu quines són les necessitats reals de Tarragona i això ens explicaven ahir en una assemblea els veïns i veïnes de la Floresta, que ho van fer ells sols i soles sense l'ajuda de l'Ajuntament perquè és de sentit comú. I posteriorment amb aquesta radiografia proposem emprar els pressupostos participatius, que per cert alguns també s'han afegit. Recordem que portem 3 anys reivindicant pressupostos participatius sense que ningú ens faci punyetero cas. Proposem emprar els pressupostos participatius per concretar les actuacions prioritàries. Proposem apostar per la restauració dels edificis de titularitat pública que cauen a trossos, les grans runes, ja les coneixeu, per donar resposta a les necessitats prioritàries que es consensuïn. I probablement veurem que allò que és prioritari a la ciutat no són els jocs del Mediterrani, són les llars d'infants, són residències per a la gent gran, són centres de dia, són centres culturals, són equipaments per a les entitats i moltes més coses, però no els jocs del Mediterrani. Propostes que recollim en un programa que més que electoral és un programa d'acció política dins del món institucional, perquè recordem que la lluita està dins i fora, proposem garantir la seguretat ciutadana. I parlo de seguretat ciutadana, des de la CUP parlem de seguretat ciutadana, perquè ja és hora que nosaltres també furtem les paraules al poder, que sempre són ells els que ens roben les paraules i les buiden de contingut. Ara nosaltres els hi robarem amb ells i les omplirem de contingut. Seguretat ciutadana, quan nosaltres parlem de seguretat ciutadana, no té res a veure amb el discurs que fa aquest polític conegut de la ciutat, aquest discurs
xenòfob, populista, electoralista. Seguretat Ciutadana per nosaltres tampoc no té a veure amb aquesta excusa amb la qual ens han colat una llei mordassa per poder aniquilar totes les respostes socials que vindran a partir de les properes ofensives neoliberals. Per nosaltres, seguretat ciutadana té a veure amb que la gent se senti segura. I quan se sent segura la gent? Doncs quan té garantit l'accés a un habitatge, a una sanitat, a una alimentació i a una ocupació digna. Això és seguretat ciutadana. I ho dèiem l'altre dia en aquest debat de TV3 on els grans partits no van voler venir a dialogar amb nosaltres, malgrat el PSC té a les seves banderoles més diàleg i participació. Ho dèiem en aquell debat. Les càmeres de vigilància, amb el nostre paradigma de seguretat ciutadana, on han d'estar veritablement són a dins dels consells d'administració de les grans empreses que sembla que governen aquesta ciutat. La CUP entrarem a l'Ajuntament el proper 24 de maig, tingueu clar, que ho tinguin clar, que entrarà la lleixiu. I aquesta petita victòria no només serà de la nostra assemblea, serà una petita victòria del conjunt d'organitzacions polítiques, combatives, treballadores de la ciutat. Serà una victòria de l'esquerra independentista, de l'esquerra anticapitalista, serà una victòria de totes les entitats, de tots els centres socials autogestionats. Serà una victòria de totes aquelles persones que aposteu per una societat més justa, més igualitària, més solidària, més respectuosa, més lliure en definitiva. Serà una petita victòria de tots nosaltres i totes vosaltres. I la CUP serà present a l'Ajuntament la propera legislatura, però les escletxes que podem obrir, perquè som tan corrosius que estem disposats a obrir tantes escletxes com sigui possible dins d'aquest règim, aquestes escletxes que nosaltres podem obrir només es poden eixamplar amb la mobilització popular, combativa, potent, a fora de les institucions. I això ho hem corroborat, això ho hem constatat. Si avui en dia es parla d'independència no és perquè sí, és perquè hi ha hagut un desbordament popular al carrer, que ha omplert les places, que ha omplert tots els carrers, i per això avui es parla d'independència. I si es parla d'habitatge és perquè hi ha hagut un treball constant, valent, combatiu, per part de la plataforma del 14 per la hipoteca. I si es parla, o si s'ha parlat en algun moment de llistes d'espera o dels consorcis sanitaris, és per la lluita valenta i decidida de tots els grups en defensa de la sanitat pública. És per això que s'aconsegueix situar en l'agenda política, en el centre de les agendes polítiques, determinades qüestions, per la lluita fora de les institucions. I és amb aquesta lluita que la CUP tindrà sentit que estigui dins de l'Ajuntament, amb aquesta lluita, i nosaltres ens comprometem a falcar-nos-hi. I és amb les lluites populars, que són imprescindibles, repeteixo, perquè la CUP tingui sentit a dins de l'Ajuntament. Per això nosaltres, evidentment, demanem el vot per la CUP el 24 de maig, però deixant clar que cal mobilització, que cal organització a les places, als llocs de treball, al centre d'estudis, a les nostres cases i als nostres llits, com s'ha estat repetint durant tot l'acte. Això és imprescindible. Per últim, el 24 de maig volem el vot per la CUP. I el volem per poder avançar en aquest procés d'independència, per canviar-ho tot, que el Santi ha explicat a la perfecció. Un procés, però, al qual hem de ser capaces d'incorporar aquelles persones que no combreguen amb la nostra idea d'independència, que no combreguen amb aquesta idea de sobirania, però que sí que combreguen amb la nostra lluita social. Hem de ser capaces d'incorporar aquesta gent. I aquelles persones que estigueu aquí i que us trobeu en aquesta situació, a vosaltres us diem que també formeu part del poble català, del poble treballador català, malgrat us sentiu espanyols, i que vosaltres també sou imprescindibles per a aquest procés cap a la sobirania del nostre poble, però una sobirania plena, política, econòmica i social, una sobirania que no té res a veure amb el que volen Convergència i Unió i aquells que els hi donen suport. Una sobirania absoluta, total, i per això, amb aquest nou vent, que és 3 voltes rebel i que és hereu de tots i totes les que van lluitar abans que nosaltres, amb aquest nou vent capgirarem la història també a Tarragona. Visca el poble